A veure. Espera, a veure què diu. Llegeix. Què diu, Martina? Martina. A veure. Martina. Ja l'has trobat? Jo soy la constante. El de l'Àlvar no és de ningú. Li guardarem, Valentí, li guardarem per quan torni. D'acord? He trobat el meu. Ens podem obrir? Després. És que m'encanta! Ella no ho prefereix, no és blanc. Te dono el de l'Àlvar perquè el guarda. Però que tinc aquí, jo? Una clase plena d'amics. Amb qui jugar, amb qui confiar i jugar. I estimar és el tresor de la Martina, també és el teu, si és que s'hi firma